L'any que ve canviaré d'institut. Per què? Ma mare ha decidit separar-se i aquest estiu farem el trasllat. Jo me'n vaig amb ella i per això ha d'anar a un altre institut. Pensava que potser encara ens tornarien a trobar, però ja és que no, tot ha sigut un rumor fals. O un desig equivocat? Què vols dir? Algun dia ho comprendràs. Quan siga adult? No, ser adult no hi té res a veure. Hi ha molts adults que tampoc ho entenen, jo mateixa. Per què ho vas a fer? Què? Per què no em vas denunciar? No ho sé. Perquè un adolescent també té dret a ser comprès. A més, hauria servit de res? Creus que tu hauries canviat a millor si et denunciava? No ho sé. No, potser no. Potser m'hauria enrabiat més encara. Sí, probablement hauria estat pitjor el remei que la malaltia. But I know of those who have lost it all in